Vamos a continuar con la segunda parte de la charla de Claudio Mans sobre AMI en funciones, altres miracles químics pseudocientífics. Molt bé. Ara estaré aquí assegut, no perquè estigui cansat, sinó perquè hauré d'escriure unes coses. Exactament, hauré d'escriure algunes coses que m'heu de dir vosaltres. Però, en tot cas, voldria començar aquesta segona part amb uns comentaris sobre diferents llibres que jo penso que poden ser útils, comentar-los amb un, no direm molt de detall, però almenys que apareguin aquí. A quina hora s'acaba això? Perquè ara sí que no. A una i media. Vale. Ahir el Rafa ja va citar el llibre que està a la dreta, La ciència, lo bueno, lo malo y lo falso, el va citar en l'edició en anglès. Existeix edició en castellà d'Aliança Editorial. Em sembla que el segueixen venent, és bastant antic, jo aquest llibre el tinc bastant antic. I a l'esquerra hi ha el que primer vaig llegir, que si el trobéssiu en una llibreria de vell o en una edició en francès o així, jo el trobo molt interessant, que és Ciència falsa i falses ciències, de Jean Rostand. Jean Rostand és un biòleg important, francès, o era, vaja, un biòleg important, i en el qual vaig descobrir d'entrada que existia ciència falsa i després que existien falses ciències, que són coses diferents. Ciència falsa és la ciència dels científics que enganyen, voluntària o involuntàriament, voluntàriament per poder guanyar un premi Nobel que no els hi toca i diuen que han vist coses que no han vist, o involuntàriament perquè tenen tantes ganes de veure-les que es pensen que les han vist i no les han vist. I a mi va cridar especialment l'atenció l'invent dels rayos N, que va ser un episodi molt interessant al segle XX, al començament del segle XX, quan els alemanys i els anglesos anaven descobrint raigs X i raigs gammes i raigs de tota mena, i els francesos havien de descobrir raigs i van descobrir els rayos N, que es va demostrar una fal·làcia. És interessant tot el que va passar al voltant del rayos N aquest. Bé, tota aquesta presentació també la penjarem de... José Manuel? La penjarem també. El que passa que no la tinc penjada encara per un motiu que després veureu de seguida. Dos llibres més. Esto es paranormal, ¿por qué creemos en lo imposible? Aquí surt la cullereta doblegada de l'Uri Geller. I aquest llibre de la dreta, que es diu El poder del pensamiento lógico, no és un llibre de pseudociències, simplement és la necessitat d'aplicar raonaments lògics que a vegades són contradictoris amb el sentit comú. I posa exemples molt interessants, matemàtics, això sí, hi ha números, exemples matemàtics d'una cosa que sembla evident, probabilitats que semblen evidents, i resulta que no són tan evidents. Jo el trobo molt interessant. Aquesta senyora és una senyora del club Mensa, aquell club Mensa de mentes privilegiades i tot allò, que té un número superior, molt superior a la resta. El que passa és que és conservadora fins a l'extrem, però bueno, què hi farem? A Amèrica de vegades passa això. Aquí teniu El autoritarismo científico, un curiosíssim llibre d'un psiquiatre de Coruña que és psicoanalista, però a pesar de tot critica les pseudociències d'una manera radical. El que passa és que no critica el psicoanàlisi. Sí, és una creença, evidentment. Vaja, evidentment no, però és una creença des de molts punts de vista, no científica, no comprovable, no falsable, etc. Ell és psiquiatre, psicoanalista alhora, però la seva presentació és impecable, des del meu punt de vista, el llibre és impecable. La presentació dels placebos i la presentació va semblar molt bé, la veritat. Vaig escriure una crítica positiva, citant-lo del psicoanàlisi, en la revista Investigació i Ciència, i bé, des de llavors ens escrivim, o sigui que jo no coneixia absolutament de res, i només vaig veure el llibre, em va cridar l'atenció a la portada, me'l vaig comprar i el vaig criticar. Les mentires de la ciència és un de tants llibres, però bueno, és un que no està mal, Fraudes, manipulaciones y falsas creencias científicas.
Les mentides de la ciència, de Federico Di Trocchio, aquest és bastant antic, n'han fet una segona edició, la portada és aquesta, la portada de la segona edició és aquesta, i equivocadament me'l vaig comprar, quan ja tenia la primera edició. Amb la qual cosa aprofitarem perquè els últims que es quedin aquí farem un sorteig d'aquest llibre, que us el regalo, perquè ja el tenia, i per tant no és el cas. Pseudociència, ciència i pseudociència, realidades i mitos, és un llibre de molts capítols que va parlant cada un d'un tema i depèn de la qualitat del redactor, doncs és més bo o més dolent. El pròleg és de Manuel Toaria, que no és un santo de mi específica devoció especialment, però que en tot cas, a veure, no se li pot negar la bona voluntat científica. Una altra cosa és que m'agradi com ho diu, però això és una altra qüestió. Mala ciència és un llibre de Ben Goldreich, que és un psiquiatre també, és curiós que els psiquiatres es dediquin a això. No te deixes enganyar por curanderos, charlatanes i otros farsantes. És un llibre implacable, jo diria, a mi em va agradar, que va, diu pestes de totes les pseudociències, dona moltes referències força científiques dels protocols Cochrane, per exemple, que són protocols de validació de medicaments fets a partir de metaanàlisis molt complexos. Jo diria que dona molta informació de com funciona l'avaluació d'un medicament, etc. Ara últimament s'ha dedicat a anar en contra de les multinacionals farmacèutiques, no, de les farmacèutiques en general, quan venen productes que no estan o prou provats o presentats sota protocols no suficientment validats científicament, etc. L'últim llibre que ha fet es diu Mala Farma, precisament, i aquest Mala Farma és més radical encara que aquest. No l'he llegit, però sé que és més radical que aquest, perquè n'he llegit la sinopsis i algun comentari. I bé, estic pendent de comprar-me'l per poder opinar amb més raó. A mi aquest, el Mala Ciència, a mi em va agradar aquest particularment. El Por qué creemos en cosas raras, doncs és el que diu. Una anàlisi de les coses rares que són i uns quants exemples de pseudociència, superstició i tal. És més modern que el de Martin Gardner, va en la mateixa línia, però a mi aquest també m'agrada força, aquest llibre. Molt bé, dit això, jo us volia fer treballar, ara, aprofitant que esteu aquí, perquè això és un curs, i el curs té teoria i té pràctiques. La primera frase és la frase típica del metge que es dirigeix al diabètic i li diu, com que té sucre a la sang, no prengui sucre. En aquesta frase hi ha un salt semàntic que és exactament el mateix que es dona a l'hora d'utilitzar qualsevol paraula que té una component científica i una component col·loquial que no són idèntiques i que els publicistes utilitzen la part científica per fer la gent creure que està referint-se al concepte col·loquial o viceversa. El sucre de la sang és glucosa, el sucre que mengem en el cafè és sacarosa i no tenim sacarosa a la sang com no mengem gaire glucosa. Glucosa en mengem en alguns caramelos, en mengem en alguns productes, però no és el que mengem més. Dic, com que té sucre a la sang, no prengui sucre, és un model del que el metge s'imagina que el pacient pensa. El concepte de model no l'hem parlat, però el concepte de model està radicalment a la base de tot això que estem parlant. Cada vegada que utilitzem les paraules, les utilitzem en un context, i aquest context és un concepte, és un model de tipus mental, de que ens imaginem com funciona el món. Nosaltres ens imaginem com funciona el món. I aquesta manera de pensar-lo, doncs, és el que ens determina els mecanismes lògics que apliquem cada vegada que fem una deducció. La gent es pot imaginar que si menja sucre, aquest sucre directament va a la sang i el sucre a la sang és dolent. Això és fals, això no funciona així. El sucre va parar als intestins i els intestins és absorbit. Llavors hi ha mecanismes bioquímics que fan que aquest sucre es trenqui i doni una part de glucosa i altres coses, i aquesta glucosa va a la sang i la glucosa de la sang va parar en forma de glucogen, esmagatzem el fetge. Hi ha uns mecanismes extraordinàriament complexos. Però en tot cas, aquests mecanismes extraordinàriament complexos, el metge no té per què sospitar que la persona que té davant els coneix o els pot entendre. I llavors li dona una idea elemental, falsa, però útil
pel pacient. Com que té sucre a la sang, no prengui sucre. És un bon consell si no saps com és el pacient. Però és un concepte massa restrictiu. Un diabètic, jo soc, puc prendre sucre. El que passa és que abans no haig d'haver pres macarrons, per exemple. O si després haig de fer exercici, puc prendre sucre, perquè després el cremo ràpidament. Si tu comprens quina és la teva malaltia, pots entendre que com que té sucre a la sang no prengui sucre, és una simplificació brutal. Però si tu no entens res, és un bon consell, perquè és un consell que va sobre segur. Llavors, depèn del model que tinguis, el model aquest, el valor de les paraules és un o és l'altre. Hi ha moltes paraules que tenen doble valor, com ja és evident. Jo aquí n'he posat 5. Natural, energètic, equilibrat, complet, pur. Són paraules que tenen un significat científic i tenen també un significat quotidià. La gent li dona un valor que no és el mateix, el valor científic que el valor quotidià. I a mi m'agradaria, ara, que em diguéssiu, i aquí ve el taller, frases en què apareguin aquests termes o altres que tinguin un doble valor. Llavors, els posarem tots per ordre, els analitzarem i intentarem deduir d'aquí en quin context, quin valor tenen, si són utilitzats per pseudociències o per jetes que ens volen vendre productes i tot plegat. Per tant, a partir d'ara, si us plau, us demanaria que em diguéssiu una frase en la qual hi haguessin aquestes paraules. I aquí no veig que jo... Sí. Ja la poso jo la primera, per tant, 1, 2, 3, respondo otra vez. La sal de l'Himàlaia és energètica. Segona frase, si us plau. N'heu de dir almenys 20, Puleva. Pura leche de vaca. De vaca. Després us quedareu aquest PowerPoint, Vull dir que sapigueu que la vostra obra quedarà plasmada. Si voleu posar amb l'autor, Vinga, va, més frases. Jo de vegades ho faig a classe i dic, ara tu, o sigui, sap que la fila que va venint, que va venint, que va venint. Aneu pensant perquè ho faré després. Todo el mundo debe tener un cuerpo en su balcón, porque es más fácil. La vitamina C alarga la vida. Ho abreviaré, Una dieta amb productes naturals facilita mantenir un bon estat de salut. Més, estem a 7, falten 13. Menja aquesta tomaca, entre parets, arrugada i amb pinta, que és natural perquè la cultiva jo al meu hort. La tomaca lo siga. No, no entiendo, porque como no tiene el fin, da igual que no se vea. Porque la cultivada yo, o sea, me decía de ahí. ¿Cómo puedo poner? Comer fibra es necesario.
començar. Què és lo de l'homeostàsis? Torna-ho a dir, sisplau. És igual, no? Se puede vivir solo tomando agua del mar. Ara solo va sense accent, oi, em sembla? No val ja, oi? Que no val. Jo penso que en aquest moment posar-ho així és ambigu. Si es pot, ho poso així perquè... Moment. Així m'agrada més perquè així no hi ha ambigüitat. Perquè se puede vivir solo tomando agua del mar seria potser possible. Venga. Tomar naranjas por la noche puede ser perjudicial para tu salud. Tomar. Va, unes quantes més. Perdó? Etxes va sense dos etxes, oi? Vinga, dos més i hi parem. Jo tinc una casita allà arriba a la muntanya assignada. Soy feliz. La casita assignada, però casita de que se cae. Antiguos a... Eso, bueno, ha costado con Google, però... Sin nada. Ara. Nada. Una? Una més, va. Marte se verá dos veces como el tamaño de la luna. Marte se verá dos veces como el tamaño de la luna. Bueno, yo paro. Això passa com a les votacions. Les votacions, el perill que tenen és que la gent voti el que no pensaves que votaria. Heu anat cap a frases de pseudociències, més que no pas cap a el que ja us deia, dir frases on apareguin termes científics o quotidians. Però bueno, si és això el que fem, fem.
Jo el que pensava era que aniríeu més cap a dir l'aigua de Cazorla és equilibrada. O bé, això, pura leche de vaca s'hi acosta. Molt bé, en tot cas, comentem una mica, una per una, si voleu. La primera no la comentem perquè és meva, o sigui que no val la pena, però la paraula energia torna a sortir en algun lloc? Energia negativa, sí, producte energètic per començar bé el dia. Sí, sí, el 12, en el 12 surt l'energètic i l'energia negativa i tal i qual. La paraula energia és magnífica. La paraula energia és una paraula, diguem-ne, un invent relativament recent, no? No té molts segles la paraula energia, i s'utilitza per a un barrider, per a un fregau i per tot. I llavors l'utilització que es fa servir és utilització quotidiana, utilització científica, utilització tecnològica, utilització pseudocientífica. I la distinció de vegades és delicada. El fet que la paraula energia ha anat creixent en sentit, perquè ha anat creixent, i cada vegada s'hi han incorporat noves acumulacions. Primer no hi havia l'energia electromagnètica i després s'hi va acumular. Després no hi havia l'energia nuclear i s'hi va acumular, sempre pel mateix concepte d'energia. És un fet històric que correspon a l'evolució de la ciència, a l'evolució de la física. Llavors, és clar, podem incorporar-hi l'energia mental? Podem incorporar-hi l'energia de les piràmides? Podem incorporar-hi l'energia de les pedres? Podem incorporar-hi l'energia del no sé què? Per què no? Per què no? Hi ha algun argument per dir per què no? No sé si teneu-lo... Vull dir, i agafant el sentit més radical, si el concepte d'energia ha anat ampliant-se, de la mateixa manera que el concepte d'àcid ha anat canviant, històricament, de la mateixa manera que el concepte d'oxidació ha anat canviant amb el temps, el concepte d'energia ha anat canviant amb el temps. I ha anat incorporant coses. En el cas de l'energia és una cosa que ha anat incorporant, incorporant, incorporant. Per què no s'hi pot incorporar l'energia de les piràmides? Per què no s'hi pot incorporar l'energia mental? Quina... S'hauria de poder mesurar d'alguna manera. Clar, depèn de com definim el concepte d'energia. Llavors ja aquí ja ve la manera... L'energia es pot definir de moltes maneres, totes complicades i totes poc clares, no prou clares. L'energia és la capacitat de fer un treball. I llavors ja estem desplaçant el problema a què és fer un treball. Clar, quan un tio diu que ell té prou energia mental com perquè un altre faci el que ell vol, podríem dir que aquest altre, ell és capaç amb la seva energia mental de fer que l'altre faci un treball, faci alguna activitat. De tota manera, algun comentari més d'això de l'energia? Sí, que admet Richard Feynman dijo que en palabras es casi imposible definir precisamente la energía en palabras, pero como se dijo aquí en alguna discusión, que ya no sé en cuál, no sé si fue en la charla de Javier, hay conceptos que tú no puedes definir con palabras, o sea, lo sabes, pero cuando te piden que los definas no eres capaz. Y me parece que hubo un comentario precisamente de José Manuel que dijo, sí, pero es que matemáticamente se puede expresar y se puede expresar. La energía esta de mental, pues el día que científicamente se pruebe que uno, como yo creo que es la película esa de la patrulla X, ¿no? Algo así, los X-Men, es capaz de levantar objetos con el poder de su mente, pues entonces habrá que estudiarlo científicamente. Y a lo mejor habrá que hablar de esa energía mental, pero de momento no. Tú lo has dicho, si es que la energía, la definición, digamos, más aceptada, yo creo, es la capacidad de hacer... De hacer un trabajo, de realizar un trabajo y o generar calor, ¿no? Y bueno, mientras no se demuestre que uno, a lo mejor uno cuando piensa mucho
pues se puede hacer que se caliente esta habitación, y porque ha aumentado la entropía, porque ha aumentado la velocidad de las moléculas que forman este aire. Claro, Sheldon Cooper en Big Bang, pues a veces hace esfuerzos mentales para intentar fastidiar a sus coleguitas, ¿no? Pero bueno, es una serie es una serie de ficción de ciencia. Yo, un apunte que yo suelo decir, que la energía de verdad la hemos estado pagando durante mucho tiempo a un monopolio que ahora está privatizado a amigos del gobierno. Esa suele ser una buena definición de energía. Energía es aquello que pagamos. Si no la pagamos, no es energía. Más o menos. ¿Alguna aportació més, això de l'energia? Jo estic, en termes generals, estic d'acord en que... Jo penso que és una de les paraules contra les que no hem de dir que la gent s'equivoca. És a dir, quan la gent diu aquest tio és un tio molt, que té molta energia, no podem dir que està malament. Jo penso que això ho podem contextualitzar. El que passa és que hem de dir, bueno, és que a veure, la paraula energia vol dir moltes coses, i en el context físic que estem parlant, l'energia és la capacitat de fer coses. I aquesta capacitat de fer coses, treball o calor, és el que podem mesurar, i per tant, si ho podem mesurar, serà una forma d'energia. Si no ho podem mesurar, no serà una forma d'energia física. Ara bé, com a paraula, jo és una de les paraules polisèmiques que penso que es pot acceptar. Wilhelm Reich era un individu que parlava de l'energia orgànica. L'energia orgànica era l'energia que es desprenia amb els orgasmes. Però no era l'energia purament mecànica o calorífica, sinó una altra forma d'energia. I va dissenyar un orgòmetre i col·locava gent a dintre i li feia mesures i venia els aparells. Al final els Estats Units el van condemnar per frau, perquè no va poder provar que tot allò passava. I el van condemnar per vendre productes enganyosos. L'energia orgànica d'aquestes se n'han fet pel·lícules i tot. Però era un cas de falsedat. Quan ahir vas parlar de l'energia de les piràmides, hi havia un llibre que es deia L'energia de les piràmides, i venia en una piràmide de cartró que retallaves. Jo ho vaig fer. Per veure si les maquinetes d'afaitar duraven més o no duraven més. El que passa és que és un d'aquests exemples de les ecoboles. L'energia de les piràmides, allò, evidentment que no. Però, en tot cas, com mesures tu que una fulla d'afaitat dura més o no? Clar, la manera és començar i dir, a veure, criteri de quan llenço jo la fulla d'afaitar, quan em fa mal. I quan em fa mal? Conyo, depèn del dia, depèn de si t'has posat més crema o menys, depèn de mil coses. Bueno, imaginem que et dura 20 afaitades. 20 més menys 5. Et pot durar 25, et pot durar 15. Llavors, una altra fulla d'afaitar, 20 més o menys 15, ja estem al segon mes, una tercera fulla. Llavors, això vol dir fer una experimentació molt llarga, cada dia amb una fulla diferent. Podries fer la fulla de sota la piràmide i la fulla de sobre la piràmide, però esclar, les has assecat igual, s'ha rovellat de la mateixa manera, és molt complicat de fer una experimentació d'això. Total, que vaig engegar la merda, la piràmide i les fulles d'afaitar i tot. I no vaig arribar a cap conclusió per pura manca de paciència. I perquè estava pensant-me a mi mateix, que estava prenent-me el pèl a mi mateix, no? Per arribar a una conclusió que no tindria conclusió. No? És un exemple d'això. Hi havia una teoria fins i tot de l'energia de les piràmides, que no sé quina energia arribava a les parets així, i llavors concentrava, feia com una espècie de difracció de l'energia, tal i qual, allà concentrava i que per tant no sé què passava. La relació era molt esotèrica. L'únic que sé és que ho van patentar a la República Txeca. No, a Txecoslovàquia ho van patentar. Ja eren esotèrics en aquell temps, es veu, això que eren molt materialistes, però eren esotèrics, i van patentar-ho. No funcionava, evidentment. Però bé, és un dels... També deien que per això els faraons els col·locaven en el punt especial de la piràmide, perquè d'aquesta manera allà l'energia concentrada i tal i qual. Bé, parlar és fàcil de fer, demostrar-ho és difícil. No hi ha tants faraons per enterrar i no pots enterrar un faraon en piràmide i un faraon sense piràmide i al cap de 3.000 anys veure si ha canviat alguna cosa, com que no pots fer l'experimentació. Doncs no, no d'allà. La paraula energia és una de les paraules que a mi jo li dic més carinyo en tot això. I és un tema interessant per fer veure això. I de vegades a classe faig fer que els alumnes diguin termes d'energia vinculats a l'energia. I en diuen 35, 40 de vegades, energia eòlica, energia mareomotriu, energia de les piràmides, energia
calorífica, energia infinita, se'n diuen molts. Llavors és qüestió d'anar reduint, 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 per fer veure que al final parles d'energia potencial i energia cinètica. I depèn del grau d'allò, de l'energia electromagnètica, que la pots reduir aquestes dues o no la redueixes, depèn de com vulguis. I calor i treball. És un exercici, diguem-ne, pràctic molt interessant per fer veure el concepte com el vas depurant, depurant, depurant. Molt bé, deixem estar això, fem una altra paraula, va? Quina voleu? Pura leche de vaca, la pura, ja que estan aquí. Pura, què vol dir pur? Pures i mescles. Alguna altra paraula que... O sigui, alguna altra frase en la qual li surti la paraula pur? No? Una substància pura. És el mateix sentit la pura leche de vaca que la substància pura? Quin context és en cada un dels casos? De com és una substància, perquè saps el que té dins, i la pura leche de vaca se refereix a que no està contaminada, que no està adulterada, que no està... Que no... Ah, un? Sí que... És només llet de vaca i no l'ha afegit d'aigua, per exemple. Aquesta és una distinció vital a l'hora de parlar de productes alimentaris i productes, diguem-ne, quotidians. La paraula pur, les sals de l'Himàlaia també diuen que són pures. D'entrada, les sals de l'Himàlaia no són de l'Himàlaia. Les sals de l'Himàlaia són de Pakistan, a uns 1.000 quilòmetres de l'Himàlaia, però bueno, està per allà, està per allà, no? Està com si diguéssim aquí la sal del Pirineu, no? Que, bueno, més distant encara, però és, bueno, sal de l'Himàlaia. I diuen que és pura. Pura vol dir, en la mateixa etiqueta que diu que és pura, diu que hi ha 84 minerals. Pura, des del punt de vista que volen dir que no li han posat res, com el que deies tu, de la pura leche de vaca, és la llet de vaca tal com surt. Però això xoca radicalment amb el context, amb el concepte de substància pura químic. Que substància pura químic vol dir que no conté més que una determinada substància fins als límits de detecció actuals. Fins als límits de detecció actuals. En aquesta segona definició hi ha un criteri objectiu operatiu. Criteri operatiu que vol dir el que podem detectar en aquest moment. Si canvia la detecció, deixarà de ser pura per passar a ser una altra cosa. El qual no té res a veure amb l'origen de la substància. I aquesta és la diferència. Una cosa és l'origen i l'altra cosa és la qualitat, diguem-ne, analítica, química analítica. Aquesta barreja sempre es fa a l'hora de parlar de productes alimentaris. I la tendència és utilitzar el concepte pur en tots dos sentits, depèn de què ens interessi més fer-lo... Fer el sentit, no? Fins i tot de vegades, per exemple, jo no tinc aquí l'exemple, hi ha aigües minerals, ara les aigües minerals, tal com són, algunes d'elles contenien massa ferro i massa manganès d'acord amb la legislació actual. Llavors, massa ferro i massa manganès. El que fan és treure-li ferro i treure-li el manganès per procediments diversos, membranes o procediments químics, i llavors queden aigües depurades de ferro i depurades de manganès. I segueixen dient que és l'aigua pura. Perquè, és clar, li han tret allò, però bueno, això és... Ho posen amb una coletilla que diu sotmès a procediment d'adequació per adsorció d'acord amb la llei. O sigui, venen a dir complim la llei, no diuen que li estan traient components, que potser en altres publicitats haurien dit contiene ferro, conté manganès, aigues bones, ara resulta que són dolentes. Però segueixen dient que són pures. No vol dir res en aquest context, perquè la paraula pur no és una paraula, diguem-ne, genuïna, no és ni sanitària ni és legal, i per tant poden dir el que vulguin. La pura leche de vaca Puleva, Puleva és la marca, però la Puleva Omega 3 és llet a la qual li han tret el greix de la llet i li han afegit greixos d'altres tipus. Posem, per exemple, oli de sardina, oli de peix, amb àcids grassos, amb triglicèrids, amb cadenes d'àcids grassos omega 3. O sigui, és llet, era llet que li han tret el greix i li han posat llet, oli de sardina. I és un bon producte. És un bon producte. El que passa és que ja no es diu llet de vaca. Encara que la marca segueixi dient que siguem Puleva.
però ja no poden posar llet de vaca, diuen bevida làctea. Diuen bevida làctea i ho posa l'etiqueta. Molt petit, però ho posa. Per tant, concepte de puresa, doble sentit, puresa química, puresa d'origen. I fins i tot a la puresa aquesta d'origen, variable, manipulada. Lo de les energies negatives, bé, ja ho hem parlat abans, l'energia, evidentment, aquesta és una qualificació de les energies. El concepte d'energia no permet dir energia positiva i energia negativa. Els ions poden ser negatius i positius, les càrregues elèctriques poden ser positives i negatives, però l'energia, l'energia és l'energia i no hi ha, no hi ha tal. Tot el món deve tenir un huerto en su balcón perquè és más sano. Quin sentit es deia això? Quina era la paraula? Això era una, això era una afirmació. No sé si lo conocéis, hay un ecologista que además le han dado bastante cancha a los medios de comunicación, por ejemplo, la última página de La Vanguardia, ¿no? Que es un periódico aparentemente serio, pero que tiene una página, una última página que podrían usarlo perfectamente los hombres de negro, los Men in Black, pues para detectar extraterrestres en este planeta. Y también, y más serio, es en un programa que a mí me parece que culturalmente no está mal, que es Para Todos Lados. Y bueno, este hombre defiende que cada uno de nosotros deberíamos tener un huerto en nuestra, en nuestro balcón. Bueno, primero si es, porque podíamos subsistir con lo que den esos huertos, ¿no? Bueno, eso realmente significa mucha ignorancia, pero también una ignorancia química. Por ejemplo, se ha encontrado, porque ya hay mucha gente que practica este arte ecológico, se ha hecho un estudio, por ejemplo, en Berlín, donde se ha demostrado que los huertos en los balcones, las plantas que crecen allí, absorben mucho más metales pesados que las plantas que están cerca de los sitios donde se está practicando la minería. Especialmente tienen una especial querencia por absorber, aparte de metales pesados, como mercurio, pero también absorben bastante arsénico. Y creo que hay especialmente algunas de estas hortalizas, pimientos y alcachofas y acelgas sobre todo, que absorben muchísimo. Claro, si hay gente que hace esa práctica y se planta un huerto en el centro de Madrid, pues que Dios le pille confesado, ¿no? Si es que crees en Dios. La meva cuñada té un huerto en su balcón y es por... No, s'ho menja. Uno puede tener geranios y hortensias. No, té un huerto, tomates, mongetes i tot, i s'ho menja. El que passa és que, bueno, com que és de molt poca producció, ho té per jugar, mira, perquè li agrada cultivar i tal, però en té molt poc i fa un tomàquet cada 3 setmanes i llavors aquest tomàquet se'l menja i no passa res. Vaya, espero que no le pase res. Esperemos. Espero que no le pase res. El peligro de esto es que sea una práctica habitual. Entonces, como antes igual hablábamos de que las multinacionales al final se unen a todas estas modas, resulta que al final las multinacionales, como hay muchos pisos vacíos, las multinacionales de la alimentación se dediquen a usar todos los balcones de todas las viviendas vacías en todo el mundo para plantar. Y claro, lo venden como algo súper ecológico. Hay mucha gente que cultiva marihuana en el balcón. Y su ingeration también. Digues. A ver, un momento yo. Bueno, ¿se escucha? Sí, vale. Sí, digas. Que antes, bueno, antes estudiar era hablado de concentración. Y una vez sí que molesta la concentración y otras veces no. Creo que la producción que puede tener una persona en su casa no es a gran escala ni te puede producir ningún problema grave. Luego lo de los tomates arrugados, ya se ha comentado varias veces y es una cosa que me molesta. O sea, sí que hay problemas, pero es que yo prefiero, como consumidora, yo prefiero una manzana que está mejor picada por un insecto que no la manzana roja, brillante, pulida. Me da mucha más confianza que un insecto se haya acercado a la manzana y se haya visto atraído, no sé, biológicamente. Me molesta mucho esos comentarios de la ecología. No, ya, pero... La cuestión es que te ofrecen como garantía de que es vos, que esté al lugar, o estar al lugar.
l'ha cultivat al seu hort, cosa que jo no sé els productes que haurà utilitzat en el seu hort, perquè el seu hort passa al costat d'un rierol on van purines dels animals que estan el pixum i tot això, i com és natural, tot això va al seu hort. I jo m'he de creure el que una persona em diu, prova esta tomaca que ve a casa, mira esta tomaca que l'ha cultivat allò, i a més com està arrugada és més símbol de que està bona. Pot ser sí o pot ser no, però que no n'hi ha cap prova fefaent, cap prova que siga objectiva i que jo tinga que assumir el risc d'ingerir un producte que me dona una persona que conec, però no sé el que haurà fet en això. O sigui, quin tipus de producte haurà posat i perquè la pique un animalet, bueno, la pot picar o no la pot picar, però no és una cosa, un argument de comparació. Pot ser tan bo o tan dolent una cosa com l'altra. Con fertilizantes o con productos químicos, es que pasan. El tema... Yo creo que ahí está un poco la cultura, ¿no? La costumbre de la gente de un pueblo. El tema bàsicament que està en l'essència de tot això que estem parlant és el de la paraula confiança. La paraula confiança està en l'arrel, en el meollo de tot el que estem parlant. Tu en qui diposites la teva confiança? Llavors, en qui se la mereix, en qui per una sèrie de circumstàncies hi has arribat, per una sèrie de raons que moltes vegades són irracionals, que no són raons, sinó que són, mira, tu diposites la confiança. Tu vas a La Rioja i vas amb un bodeguero allà amagat, tal i qual, que et diuen, no tenen etiqueta, no tenen res, però compri això. No tornaràs a passar mai més per aquell poble, no tornaràs a passar mai més amb aquell tio. Li compres el vi sense saber què li estàs comprant, però li tens confiança. Tu vas a una paradeta que venen xoriços o que venen botifarres o que venen botifarrons per aquí fora i tens etiqueta i sense res, però penses, bueno, mira, li compro. I li compres i te'l menges. Per què? Perquè tens aquesta confiança. En canvi, quan tu vas a la botiga, vas al supermercat, agafes l'etiqueta del Danone, comences a mirar del dret, del revés, agafes el darrere de tot perquè saps que el darrere és el que caducarà més tard, perquè els de davant els posen que caduquin més aviat i els busques al darrere perquè no et fies. O sigui, no et fies de la multinacional que li poden fotre un puro brutal i en canvi et fies d'aquell home que no veuràs mai més i et menges el que d'allò... Bueno, són transferències de confiança. No vol dir que t'hagi de passar res. El més probable és que no et passi res. Ara, és més improbable que no et passi res amb una multinacional molt gran que tot el dia està sotmesa a la inspecció de l'administració i sobretot a la inspecció dels seus competidors que no pas aquell senyor d'allà que li has de tenir confiança per definició. Llavors, l'agricultura ecològica, precisament el certificat d'agricultura ecològica és per superar el defecte de la no confiança que molta gent no li tenien basant-se en que no n'hi havia prou que et diguessin que, sinó que hi hagués d'haver algun organisme que et certifiqués que es complien unes mínimes condicions. Llavors, en aquest sentit, l'agricultura ecològica ha buscat certificats. Primer no els tenia i eren ells mateixos que ho certificaven a partir d'institucions tipus Vida Sana i tal i qual, i després a partir de certificacions ja de les administracions. La perra que tiene mi mujer le encantan los tomates de mi amigo Paco. Se los come. Home, si és el seu amigo i li té confiança... Sí, són tomates de su huerto y la perra se los ha comido sin ningún problema, o sea... Bueno, tampoc li passarà res, probablement, vull dir, simplement ara estem parlant de conceptes generals. Que jo com a... Jo desconec gran part del tema, però a mi em sembla que per les persones com jo que no coneixen molt, a vegades vos feu al principi una alarma molt gran per el que deia ella, que li molestava el que havia dit. Pense que sou a vegades molt alarmistes i quan ja ho heu soltat tot, dieu, no, si no passa res. I em deixa un poc desconcertar, perquè
O sea, mon pare porta tota la vida menjant-se les tomàques i les creïlles del bancal i no li ha passat res. I m'abuelo i son pare també. I jo les tomàques que em menjessin en el meu pis d'estudiat de Sant Vicent me les plante jo en el balcó. I vull dir, és el que ha dit Bernardo, de que tenen, prenen metals pesats i tal. I ell ha posat l'exemple de plantar-se en el centre de Madrid. Però ahir en Sant Vicent, en cases que estan rodejades de bancals i quasi ja que no n'hi ha indústria, no sé jo quin perill pot tindre. Jo penso que en té molt poc i el del balcó també molt poc. Però el del balcó i l'anàlisi i tal és per demostrar purament que no necessàriament hi ha una correlació directa entre un tipus de producció i un tipus de qualitat. Simplement. Totes les anàlisis que es fan de si l'ecològic és més, té més vitamines o menys que el no ecològic, si té més nutrients, si té més no sé què, si té més no sé què més, tots són guerres, diguem-ne, per demostrar que el teu és millor que l'altre. Però el que s'hauria de veure és si té nutrients, si en té suficients. No té el mateix una qualitat de tomàquet que una altra qualitat de tomàquet, els mateixos nutrients. Tu no et bases a l'hora de comprar en la quantitat de nutrients que hi ha, sinó moltes vegades en el gust que té, en la forma que té. Mira, compres el que et va bé, una patata pot ser d'una manera, una creïlla, vaja, i una altra diferent. I una pot ser més nutritiva des del punt de vista que té més hidrats de carboni i l'altra té més aigua, però bueno, tu compres aquella perquè et va bé, perquè la vols per allò. I no sempre estàs pensant en el nutrient i en el sintemés. O sigui, comprar l'ecològic o l'onecològic perquè té més nutrients, simplement, no és un argument, perquè de vegades sí, de vegades no, i ja està. De vegades sí i de vegades no. I la diferència, en tot cas, que pot ser del 3, dels 4, del 5%, de vegades, en les anàlisis que jo he llegit, són petites quantitats. El que es tracta és de dir, no és un argument a l'hora de comprar una cosa o a l'hora de comprar l'altra. L'argument quin és? Mira, doncs que aquest és un productor de proximitat, que no sé què, prefereixo que comprar un aquí que no pots portar un tomàquet de Xile, que a lo millor no sé què. Bueno, és un altre argument. Però vull dir, cada argument s'ha de donar-li el pes que té. I no només són arguments de tipus sí, no, sinó són arguments, mira, 95%, 97%. Bueno, si això, aquest 2% és important per tu, doncs fes el que vulguis. Però estem només veient si els arguments que es donen de manera qualitativa tenen un suport quantitatiu. Llavors, el que deia el Bernardo és que l'argument qualitatiu, menja't-lo del meu balcó, és un argument que quantitativament és dèbil. És dèbil, això és el que estàvem dient. Llavors, la decisió final sempre serà teva, però t'has de basar en arguments. I aquest argument doncs, és un argument dèbil, és un argument feble. I ja està, vull dir, no és més que això. Jo penso que, evidentment, vaja, tal com s'ha viscut, ja seríem morts de moltes de les coses. És com els arguments de si la tonyina té metalls pesats o no en té. Sí que en té. Sí que en té. I en països determinats hi va haver una mortalitat a Minamata ja fa 50 anys perquè no sé què de les aigües contaminades amb mercuri. Què vol dir? Que la bahia de Minamata és extrapolable a tots els mars del món? En absolut. En absolut. La tonyina d'Alaska té menys mercuri que la tonyina del Mediterrani, però aquesta té menys mercuri que la de Minamata i té... Bueno, però són graus i no vol dir que si en menges un, sí, menjaràs una miqueta més de metalls pesats que l'altre. D'aquí dir no pots menjar tonyina del Mediterrani? Jo diria que no, jo diria que em pots seguir menjant. Ara, és clar, si t'atiborres de mercuri, això és com els sulfits, agafo l'exemple dels sulfits. Els sulfits n'hi ha per tot arreu, n'hi ha a la mostassa, n'hi ha a la salsa de tomàquet, n'hi ha en els vins, n'hi ha a tot arreu hi ha sulfits. I ho diu, fins i tot el vi ecològic diu que conté sulfits. Que els costa molt de reconèixer-ho, però l'han d'acabar posant, perquè si no, diu, conté, quasi tots, vaja. L'agricultura biodinàmica també de vegades conté sulfits. Clar, si tu vas menjant sulfits, arribes al final al límit d'ingesta diària dels sulfits. Si tens una dieta especialment, diguem-ne, proclive als sulfits, pots arribar al límit d'ingesta diària. És perillós això? No encara. El límit d'ingesta diària és 100 vegades menys que el límit en què s'han detectat coses, problemes. Però vol dir que arribes a un límit legal. Estem parlant de coses similars. La major part de vegades no arribes als límits legals, simplement que la tonyina del Mediterrani té més mercuri que la tonyina d'Alaska. Vale. Però no vol dir amb això que la tonyina del Mediterrani sigui tòxica.
La de Minamata sí que era tòxica, perquè allà era un abocament continu d'aigües amb matí el mercuri i no la tonyina. Però no sé si m'explico amb l'argument. L'argument és el de que un argument qualitatiu, això és millor que això, has de contrarrestar-lo amb l'argument quantitatiu. Però aquest és millor que això. Però aquest que és pitjor que aquest, arriba a un límit dolent o no? I bueno, tot el tema del risc aquest és un tema que podríem parlar-ne hores, perquè un científic dona un valor. Un científic pot dir, mira, una concentració de partícules en l'atmosfera de tants micrograms per metro cúbic, s'ha vist que no hi ha efectes. El doble s'ha vist que té una mica d'efectes entre la gent que té una mica d'asma. Una petrelló, el doble, té més efecte a la gent que normal. I més, doncs, arriba a uns valors ja que tothom tus. I més amunt, doncs, la gent la dinya. Això es pot dir científicament. Hi ha una curva que a mesura que va augmentar la concentració de, va tenint més efectes sobre la morbilitat i la mortalitat. Això es pot dir. Ara bé, el polític és el que diu, doncs a partir d'aquí ho prohibim i a partir d'aquí ho autoritzem. Però és una decisió política, no és una decisió científica. És una decisió política. Tal com està el món, si ara prohibíssim que no hi haguessin partícules de tal tamany, doncs resultaria que no podria anar cap vehicle. Llavors, esclar, hem de prohibir que hi hagin tots els vehicles? No, com que no podem fer això, doncs una mica d'allò. Com que no és gaire greu, bueno, per quatre asmàtics que incrementi una mica més la seva morbilitat amb episodis de no sé què, doncs bueno, hem de prohibir el pa perquè hi ha gent que té celiaquia, etc. És a dir, hi ha mil exemples en què l'anàlisi de risc ve, diguem-ne, traduïda en lleis que són de dir d'aquí cap amunt sí, d'aquí cap avall no. I aquest criteri sempre és un criteri de tipus bastant arbitrari, en certa manera arbitrari, sempre dintre la seguretat però arbitrari. No sé si m'explico prou, però vull dir que és un tema que no és només qualitatiu, no és només quantitatiu, sinó que és un tema, entre cometes, també político-social, de fins on la societat està disposada a acceptar o no acceptar. Hi ha activitats de risc que estan autoritzades i altres autoritats amb menys risc que no estan autoritzades. Estan autoritzats els encierros de Sant Fermín, que és una activitat de risc mesurable absolutament, perquè saps quina quantitat de ferits i quina quantitat de morts hi ha cada episodi, i en canvi, i aquí està autoritzat, en canvi hi ha activitats de risc amb molt menys risc que no estan autoritzades. Per què unes sí i unes altres no? Bueno, per tradició, per criteri turístic, per mil històries. Però uns estan autoritzats i els altres no estan autoritzats. No és el valor del risc. El valor del risc és una dada, però només una. I hi ha tot el context. Doncs això, amb això passa amb tot. Amb això passa amb tot. Està autoritzat l'alcohol, en canvi no està autoritzada la marihuana. Bueno, mira, per una sèrie de raons, de tradicions, de coses. I així va. Què més? La vitamina C allarga la vida. Què volia dir? Qui ho ha dit? Qui ho ha dit això? I què? Según se comenta, Linus Pauling tomaba cantidades bestiales de vitamina C y vivió hasta los 93 años. Sí. Conclusión, es decir, tomar vitamina C alarga la vida. Te vols dir extrapolar de una dada, extrapolar-ne a una llei. Bueno, como ha dicho Sergio, a él le funcionó, ¿no? El tema es que, claro, cuando Linus Pauling, que ha sido, pues en opinión de algunos le consideramos uno de los tres o cuatro químicos más grandes de la historia, también tiene derecho a equivocarse. Hizo tantas cosas que en algunas se tuvo que equivocar. Evidentemente le estaba confiado en que eso era cierto. De hecho, de todas formas, todo esto empezó con la relación que puede haber entre la vitamina C y evitar los catarros. Generalmente la gente dice hay que tomar un zumo de naranja recién exprimido durante el otoño y el comienzo del invierno para evitarte catarros. No sé si has hecho algún estudio epidemiológico serio, pero evidentemente tomar fruta, tomar vegetales suele ser bastante bueno para la salud. El caso es que Linus Pauling se equivocó, pero se equivocó en una época bastante temprana
Y luego se comprobó que efectivamente un exceso de vitamina C, primero, ser una vitamina hidrosoluble, pues tiene ese problema de que no se acumula en el cuerpo porque se excreta rápidamente y, por otro lado, si se acumula, te provoca daños renales. Y eso es verdad. Entonces, Linus Pauling se equivocó claramente, ¿no? Yo creo que él hubiese vivido aún más años y hubiese conocido esos estudios, pues también a lo mejor lo hubiese reconocido, o no. Porque Linus Pauling, una de las cosas que él nunca se creyó fue que existieran los cuasicristales. Cuando lo propuso Seckmann, Linus Pauling se mofó de él, pero públicamente, y fue, por supuesto, para Seckmann fue un golpe moral que el gran químico del siglo XX se mofase de eso que él había encontrado experimentalmente. Bueno, a Seckmann le compensó la Academia Sueca con el Premio Nobel de Química en el año 2012-11. Jo, el cas de la vitamina C i el Pauling és interessant perquè és un argument d'autoritat. Llavors, com que és un argument d'autoritat, de vegades s'utilitzen aquests arguments. Com que fulano de tal ho diu i aquest sap, doncs és veritat. I és lògic que actuem així. Jo penso que és bastant lògic que actuem així. Clar, el Linus Pauling, qui el coneixia, sabia que era un premi Nobel i qui no ho sabia, doncs feia cas del qui sí que el coneixia. Per tant, una autoritat diu que fem una cosa, la fem. Ell sap més que nosaltres i és que sempre anem així, això és normal. El que passa és que estava equivocat. Per sort, prendre vitamina C només en casos de dosis excessives, com deia el Leonardo, pot generar problemes de calcificacions, històries d'aquestes. Per sort, no passa a quasi bé ningú, no? Però, i per tant, és una pràctica que no és una pràctica nociva prendre excessiva vitamina C, simplement que no l'utilitzes. Però que tingui eficàcia, no. El Linus Pauling en aquest cas tenia un model de com funcionava l'organisme, el tema d'antioxidants i tot plegat, i bueno, es va demostrar que era equivocat. Ell s'aplicava ell mateix la seva pseudoteràpia abans de saber si realment funcionava o no. És un sol dato, va morir als 90 anys, la meva àvia va morir als 96 i no prenia vitamina C. Vull dir que no és un contraexemple, perquè no estem parlant d'això. Un cas no permet deduir-ne una llei. I és un... También podemos mencionar el caso en otro contexto de Santiago Carrillo, que vivió casi hasta los 100 años y fumaba con un carretero hasta el fin de su vida. Pero evidentemente yo como químico digo que un cigarrillo es una mezcla de compuestos químicos y es una de las cosas peores que uno puede hacer en la vida. Esto es, y bueno, lo que fumáis, ahí va mi tirón de orejas. En el caso del... No, en el cas dels cigarrets i del tabac hi ha dos tipus d'arguments. L'epidemiològic, que és un argument, i també hi ha arguments mecanístics, és a dir, sí que hi ha correlacions ja clares de determinats components que generen càncers i tal. Una altra cosa és que no a tothom li passi, perquè... Y hasta los 90 todos fumaban y encima... Fumaven i bevien whisky. Jo he agafat només una de les dues. Però vamos, que hoy en día se sabe todo eso y evidentemente hay evidencias científicas sólidas de que fumar es muy perjudicial para la salud, por una, porque conocemos el mecanismo molecular de lo que preocupa. Y tomar naranjas por la noche es perjudicial para la salud. ¿Qué digo aquí? ¿Eh? ¿Això diuen? Jo no havia sentit a dir mai. Però bueno. ¿Melo aigua? Sí, perquè és indigest i no sé què. Segur que és indigest després de sopar? Jo penso que no. I si després de sopar et gites independentment del meló? També. També. ¿Es cierto que la digestión de la fruta es una digestión más larga que incluso la de otras cosas que comemos, ¿no? La costumbre de la cocina medieval en este país era tomar la fruta de entrada, ¿no? Sí. Y en muchos otros países se mantiene. Sí. Quizás podía referirse un poquito a eso, ¿no? No sé mucho de nutrición, en todo caso. Yo tengo la costumbre últimamente de tomar la fruta antes de la comida, porque sacia.
Mientras que yo creo que después de la comida es esa sensación que todos tenemos de los postres. Es decir, que yo creo que al principio, si la tomas, esto, yo no sé nada de nutrición, yo hablo de que a mí me ha funcionado, o a mí me funciona. Si tú tomas la fruta antes, pues eso, la fibra, quizá lo que te está actuando es la fibra que sacia. Y si la tomas después, yo creo que es por el tema de meterte azuquitar, glucosa, fructosa en el organismo, ¿no? Y ese cambio también de sabores que uno se... Pero bueno, en fin, esto hay teorías para todo y yo, digamos que es mi costumbre y yo aprecio más la fruta ahora antes de la comida que después, la aprecio más. Conclusión, hay que tomarla antes y después. Añadiendo otra cosa, el efecto, las dietas y la obesidad, esa manía de es muy bueno tomarte un zumo con tres naranjas por la mañana... No, comete una naranja. Tres naranjas es una cantidad ya de azúcar y de esto bastante grande para una dieta normal que luego vas a seguir comiendo todo el día, ¿no? Crec que és aquesta tarda que us parlen de les dietes i dels allò. Jo no voldria aquí dir barbaritats, eh? Volviendo al tema de la fruta, hombre, es mucho más cómodo tomarte la fruta preparadita, o sea... En Macedonia, cortada, pelada, etcétera, etcétera. Pero es que despreciamos una cosa que la fruta tiene muy importante. Por ejemplo, la naranja, la zona esta blanca que en un zumo se queda en el zumero, ¿no? En la manzana, pues por ejemplo, la piel, ¿no? Y casi todos la pelamos. También es verdad que hay que lavarla porque si no te puedes tomar cualquier cosa del tratamiento, ese tratamiento será, que le da el colorcito serás. A las naranjas o a las manzanas. Pero eso sí que está probado. O sea, vamos a ver. Sabemos que hay... La pectina, por ejemplo, tiene un efecto sobre los niveles de colesterol. Tomar pectina se está probado ya, digamos, dentro de lo que se puede probar dentro de un estudio epidemiológico, tomar pectina decrece, disminuye el nivel de colesterol, ¿no? El colesterol, digamos, el que se conoce popularmente como malo, que a lo mejor se podría haber puesto también ahí, como que hay dos colesteroles, ¿no? El que está unido a la proteína de baja densidad, ¿no? Y la razón de esto es científica, está probado. O sea, las pectinas lo que hacen es que te absorben porque reaccionan, coordinan químicamente o interaccionan químicamente con los ácidos biliares. Y si no tienes suficientes ácidos biliares en el intestino para hacer bien la digestión, pues resulta que el organismo tiene que biosintetizar ácidos biliares. Y la manera de sintetizar ácidos biliares es precisamente usando el colesterol, con que de manera indirecta, pues tú puedes disminuir el colesterol. Entonces, la pectina está presente en las manzanas, pero resulta que una manzana pasada por un zumero no tiene el mismo efecto, claro, porque la pectina está principalmente en la piel. Y en el caso de las naranjas, la pectina parece ser que donde más está es en la zona blanca esta que despreciamos, ¿no? También se han hecho ensayos, dar pectina sola, que además es un aditivo alimentario, y... no es igual tomar pectina solo que tomarte la fruta. Y se dice que es mejor la fruta porque hay un papel desconocido de la vitamina C en todo este proceso. Por lo tanto, hay que tomar mucha fruta. Fruites amb pectina, fruites amb pectina. No el plàtan. Plàtan no té pectina, em sembla. Té potassio, sí, té una altra cosa. Bueno, estem parlant dels aliments funcionals, quasi bé. Bueno, si creéis, hablamos sobre las dietas y la comida esa tarde, que viene Josep Bernabéu, que es un experto, y dejemos a ya me se me ha olvidado. Claudi. No. Sí. No surt aquí a la llista aquesta, sí que sortien a la pàgina anterior, equilibrat, Efectivament, la paraula equilibri és una altra d'aquestes paraules polisèmiques que estan en molts contextos. Una cosa és l'equilibri físic, l'altra cosa és l'equilibri químic, l'altra cosa és l'equilibri mental i l'altra cosa és l'equilibri nutricional. Bé, us ho diran aquesta tarda, suposo, espero que digui. No hi ha aliments equilibrats. Cada aliment té una cosa o té una altra. El que hi ha d'haver són dietes adequades. Això ja us ho diran aquesta tarda. I cadascú és diferent. Llavors, quan diuen que una aigua és equilibrada, què volen dir? Que té tants cations com anions? Doncs sí, totes. Totes les aigües són equilibrades. No poden no ser-ho. Llavors, no hi ha aigües equilibrades. No hi ha productes equilibrats. El que hi ha són dietes adequades a unes necessitats. I ja està.
A partir d'aquí dedueixen coses. A partir d'aquí dedueixen coses. Però dietes equilibrades, aliments equilibrats, zero. Vaja, torno a dir, hi ha dietes adequades i dietes no adequades. Si un tio es vol aprimar és una cosa, si un tio es vol engreixar és una altra. Si un és celíac és una altra, si un és diabètic és una altra, si un és un nen és una altra, si un és un anciano és una altra. Depèn, cadascú té unes necessitats i això es pot aconseguir amb moltes dietes diferents. Amb moltes dietes diferents, quasi totes, quasi totes. I dic quasi perquè hi ha algunes dietes que són aberracions, però quasi totes. Fins i tot les dietes més aberrants, quasi bé, poden arribar a ser-ho si saps el que fas. Si saps el que fas. Si no saps el que fas, que et fies del llibre que has llegit, llavors poden sortir bestieses. Però fins i tot dietes aberrants, com la dieta Duncan, la dieta de Montignac i totes aquestes, que des del punt de vista nutricional es consideren que són aberracions. Fins i tot aquestes, jo he llegit llibres de gent que em mereix confiança, ja tornem a això, que demostren que sí, que poden arribar a ser equilibrades. Poden arribar-ho a ser. No vol dir que ho siguin. Sempre. I en tot moment, i depèn de la persona. Per tant, jo diria que el de l'equilibri és ràpid de... L'equilibri de les energies, no? Que diria el de les forces magnètiques. Ah, sí. Tot això busca l'equilibri. Sí, bueno, aquest sí que és llarg de parlar, eh? Quan parlem de quan parlem de les homeopaties, quan parlem de les acupuntures i quan parlem d'això. Esclar, l'acupuntura es basa en un model, no? En el cas de... Jo penso que aquesta paraula on surt més és en el context de l'acupuntura. Que l'acupuntura considera que hi ha meridians energètics i aquests meridians energètics, diguem-ne, el que fan és activar punts que deixen passar o no deixen passar suposades energies que es distribueixen a dintre de l'organisme. La demostració, diguem-ne, anatòmica d'això no hi és. Sí que hi ha punts que tens especial sensibilitat perquè té més concentració de terminals sensorials i tal i qual, però no necessàriament coincideixen amb punts d'acupuntura, de vegades sí, de vegades no. Llavors jo no conec el detall del tema, no? però realment pel que jo he llegit doncs va perquè no hi ha tals estructures anatòmiques i llavors es basen purament en, diguem-ne, filosofies com en un moment determinat els models de la realitat, vull dir, igual que abans s'imaginaven que hi havia quatre humors, no? Humors, la bilis i la flema i la no sé què, i que després es veu que no corresponen a això real a la realitat, doncs bueno, s'imaginen meridians energètics que tu obres i tanques el meridià i es distribueix la pretesa energia d'un lloc a l'altre. Clar, tot això són elucubracions que et permeten al final dir, vostè s'estira aquí, el punxo per aquí, el punxo per aquí, el punxo per aquí, i et trobes millor. Pot ser que et trobis millor, pot ser que et trobis millor, pot ser que no, pot ser que no. Si et trobes millor, ho atribuiràs a que t'ho han fet. Si no et trobes millor, no ho atribuiràs a que t'ho han fet i que no et trobes millor per això, sinó que a mi no em funciona, però a un altre sí que li funciona. Depèn de la fe que n'hi tinguis, depèn de la confiança que li tinguis. A mi m'han fet acupuntura alguna vegada, sense jo demanar-ho, però m'ha dit, ara et punxaré una mica. Punxa, punxa. No, més que res per curiositat, perquè no m'ho havien fet. Llavors em punxen, des de la que em fa el mateix mal o més que abans. Però no vol dir, jo tampoc li atribuiré l'acupuntura que em fa més mal al peu. Ho atribuiré amb un edema que tinga, amb un artrosi, no? Però no, perquè l'he vista anatòmicament, l'he vista. Clar, el que ja em va punxar sense ell saber ni jo saber què és el que ja tenia, ho vaig veure després. Vull dir que quan es parla de meridians energètics, això és una traducció d'aquí, de conceptes d'un altre món, i que la paraula que els hi va semblar millor era, resulta, meridians energètics, quan no necessàriament el concepte d'energia tenien el mateix concepte de la paraula energia que nosaltres. És a dir, que aquí estem fent una extrapolació d'una traducció que no necessàriament és la correcta. Un meridià energètic utilitza una paraula perquè alguna paraula havien de trobar per referir-se a un flux de coses que anaven d'un lloc a l'altre. I com que no era sang, ni era bilis, ni era limfa, ni era cap líquid conegut, doncs li van dir energètic, però ni podrien haver dit un meridià, jo què sé, una altra cosa.
Espiritual, sí, però espiritual era massa eteri i volia una cosa una miqueta més tangible. Llavors, què és més tangible que l'espiritual? Una mica més tangible és l'energètic, que no ho entenen, però que s'imaginen que és algo, que és alguna cosa. Bueno, li van dir energètic. Per què? Perquè ja hi havia la paraula aquí, encunyada. Fa 300 anys, potser no haurien d'utilitzar la paraula energètic, haurien d'utilitzar una altra paraula, perquè la paraula energia no es deia tant, perquè no estava definida. Ara, és clar, resulta que la paraula energia també la utilitzem per altres coses més, més tangibles i més experimentals. No? És clar, l'equilibri. Sempre... És curiós, això de l'equilibri. És curiós, perquè el sentit comú ens fa pensar unes coses que no són veritat. Si ara jo faig aquí dues bombolles de sabó, una de gran i una de petita, i les connecto per una canya, molta gent pensa que la bombolla gran es farà petita i la bombolla petita es farà gran fins a arribar a ser les dues iguals. I resulta que si tu connectes les dues... Seguiu l'argument, eh? O sigui, una bombolla i una bombolleta. Resulta que la bombolleta es fa petita fins a desaparèixer i la bombolla gran es fa més gran. Que és el contrari del que ens imaginem dels equilibris físics i tal, igual. És fàcil de demostrar matemàticament a partir d'equacions de la pressió interior de la bombolla i tal i tal. És fàcil. Si nosaltres tenim un cristall de sal gran i un cristall de sal petit i els deixem, el cristall petit es va dissolent i es va engreixant el cristall gran. O sigui que l'argument és que el pez grande se come el chico, en certa manera. Això és el que en diuen el principi de Sant Mateu, que és un principi que no és un principi físic, és una manera de dir, analògica, lleis físiques. La pressió de l'interior d'una bombolla petita és més gran que la pressió d'una bombolla gran, llavors fa que es vagi fent petita i l'altra es fa gran. Arguments absolutament no de sentit comú, no del que et sembla que ha de passar, i en canvi passa. Parlar dels equilibris és imaginar-nos que nosaltres tenim un pes d'una cosa a una punta i un altre pes a una altra i que una cosa va cap a l'altra fins que arribin a... Bueno, això a la física passa o no passa, o no passa. I la gent, pel que sigui, la llei, la justícia, els dos platillos de la balança, ni tu ni jo, i tots aquests arguments fan que sembli que el model ha de ser el d'això. Però resulta que de vegades sí i de vegades no. Llavors, equilibrat, bueno, és una manera analògica de parlar, és una manera analògica, purament analògica de parlar, però que no correspon a res físic, no correspon a res. En el terme mitjà hi ha la virtut, bueno, de vegades sí, de vegades no. De vegades en el terme mitjà hi ha la virtut i de vegades no. Però això és purament allò de no sé, les mitges tintes, eh? Bueno, de vegades sí, de vegades no. És millor de mullar-se, sí. De vegades sí, de vegades és millor de mullar-se. Vull dir que no, o sigui, és una paraula d'aquestes que té molts sentits i el sentit quotidià no té res a veure amb els sentits físics i no hi ha sota una ciència. No pots utilitzar aquesta paraula, l'utilitzen per vendre, però no, a sota no hi ha cap mena de valor, diguem-ne, de contingut científic. Què més parlem? Va. Aquí estem traient totes les paraules aquestes. Complet. Bueno, ja ho he dit una miqueta, no hi ha tal aliment complet. Un aliment complet seria la dieta adequada, la trinxes tota, la barreges i et vas menjar una culleradetes. I encara això no seria prou bo per les dents, o sigui que no. No hi ha tal aliment complet. Hi ha aliments que tenen més nutrients els uns que els altres i de vegades et van bé i de vegades no. Depèn. Per tant, no són arguments. Molt bé. Disculpeu. Quina altra frase? Aquest se puede vivir tomando solo agua de mar. Que l'has dit tu, em sembla. A veure, això forma part dels fantasmes que es dediquen a voler vendre el seu llibre i tot. Quan abans algú ha dit lo de la contra, em sembla que ha sigut tu, Bernardo, has hablado de la contra, no? De la contra de la vanguardia. Sí. Jo aquí tinc de l'ordre d'unes 15 o 20 contres que si haguéssim tingut temps us les hauria passat perquè cada un trobés la frase estrella de cada un de les contres. És una desgràcia. És a dir, jo m'he discutit amb el defensor del lector de La Vanguardia i no hi ha manera. No hi ha manera, perquè són dues lògiques diferents. Llavors, l'argument més aviat científic de l'Associació Catalana de Comunicació Científica, bàsicament, formalment expressat, és el de dir... Ja podem anar nosaltres intentant educar, ja podem anar intentant fer que la gent sàpiga les coses, que la gent apliqui criteris lògics, que tal i que tal, que
És clar, si ve una persona i, no sé, deixa'm buscar, que diu, el buen rollo se puede medir científicamente, com diu aquesta, clar, i això ho diu a la portada, això ho diu a la portada, la frase principal, o somos energía, no desapareceremos, o puedo sanar tu alma con elixir de estrellas, o, clar, o el agua capta las buenas palabras, o puc anar passant, ja em veia morta i em vaig curar amb la dieta anticàncer, aquesta és la més recent de les que tinc, del 15 de juliol d'aquest mes. Clar, tot això són, unes són bestieses i les altres són purament gairebé delictives. Aquesta senyora que diu que ja em veia morta i em vaig curar amb la dieta anticàncer, tenia càncer, i diu, diu una frase que passa desapercebuda per aquí al mig, diu, vaig començar quimioteràpia i alguna cosa més. I llavors va ser quan va passar la dieta anticàncer. Però no va abandonar la quimioteràpia. La cosa més és que es va dedicar a menjar pastanaga, poma, àpid, gingebre, amanides de colors, tomàquet, ceba... Clar que és una dieta sana i bona, i en general recomanable menjar vegetals i crus i tot això, clar que ho és. Però això és una dieta sana perquè no t'agafi el càncer. Però evidentment, no t'agafi o que tinguis probabilitat una miqueta més baixa, sobretot si això substitueixes doncs, a fumats i substitueixes a coses amb excés de sal i amb excés de no sé què és. Però és evident que quan tu el tens ja, això a curt termini no et permet curar-te. I en canvi la quimioteràpia sí que va cap a les dianes i pot ser que mati les cèl·lules i eviti una mica la proliferació. Clar, barrejar les coses i fer veure que la quimioteràpia no té res a veure amb la seva curació, suposant que tot això sigui cert, clar, clar, això és enganyar, simplement, perquè hi ha una quimioteràpia pel mig. I és una quimioteràpia provada, i se sap, i hi ha proves, hi ha evidències clíniques, hi ha evidències epidemiològiques de que hi ha determinades teràpies que es curen. Clar, ella parteix de la base que el càncer és mortal, quan ara més del 50% de càncers es curen, i en algun cas més del 80%. Clar, està barrejant les coses. És per vendre un llibre, en tot cas, però vull dir que... Clar. Llavors, dintre de tot aquesta d'allò, hi ha esotèrics com el de l'aigua de mar, se puede vivir solo tomando agua de mar o tomando... Clar, això òbviament és una bestiesa, òbviament és una bestiesa, com el tio aquell que deia que vivia sense menjar res només pel sol, no? Allò, només per l'energia solar, òbviament és una bestiesa, no cal patir excessivament per demostrar que no. Però què hace que la gente siga a estas personas sabiendo y viendo que era que sea una bestia, que es una bestiesa? Porque leí un caso de una mujer que había seguido la dieta del sol, bueno, modelo de vida, y va a morir de hambre, una mujer viviendo en Occidente sin problemas económicos, sin problemas de nada, que podía haberse alimentado correctamente, y sin embargo decidió escuchar a estas personas, no hacer caso a nada, ni a su propia lógica, o no sé, ni a las evidencias de toda su vida, y hasta llegar a la muerte. Es un extremo que a mí me parece sorprendente. No, sorprendente no es, sí. No, ya, ya. Estaba asociando la medicina holística, el pH, que sí, hem de pujar el pH de les cèl·lules, sí, en la dieta... Linus Pauling també, sí, se posen, sí, com a exemple. O sigui, tot això, el mateix del càncer, clar. Jo conec una persona que té càncer greu i que no crec que surti, que està seguint qualsevol cosa, i és biòloga, i sí, sap, sí, perfectament que tot el que fa són aberracions. Però pensa, mira... I de vegades em pregunta, i jo li escric i li dic, sentint-ho molt, haig de dir que això és una bestiesa. Està molt, fa molt de cas a la dieta del bicarbonat. La dieta del bicarbonat és la dieta del Pantelini i uns altres derivats,
que la alcalinització del cos ajuda a que les cèl·lules no sé què i que per tant això cura. Això és una bestiesa. Però, clar, ella no té res, perquè els metges li han dit res. Clar. Entens que personalment la gent faci cas d'aquestes coses. El que passa és que, esclar, és molt dur dir-li, escolta, no facis res, perquè, esclar, ho volen fer, i és normal, és normal. Bueno. Sí, sí. Això són allò que dèiem dels models. Depèn de tu què t'imaginis què és el que et passa. Depèn de què t'imaginis tu què és el que et passa. O sigui, hi havia un temps en què tu tens aquesta malaltia perquè els teus pares han pecat. I per tant tu fes el que facis que els teus pares han pecat. No hi havia res a fer. Ja estaves definit de per vida. Tu, els teus pares han pecat i tu ets com ets. Això era un model. Model de transmissió del mal, diguem-ne, de pares a fills. Aquest model ara ja no el tenim, però hi ha altres models que són falsos també i que en canvi els tenim. Llavors hi ha gent que parteix de la base de que el seu és una dieta dolenta, quan el càncer pot ser de dieta i pot ser que no. Llavors, si és dieta, llavors tot ho atribuirà a la dieta. Si llegeix un llibre en el qual li posen 10.000 exemples, alguns dels quals verdaders i altres falsos, s'ho creurà, tindrà confiança i actuarà de maneres aberrants, a lo millor. Jo penso que això funciona una mica així. Tot és depèn del model que tinguis. Si a tu et posen exemple, no sé, per dir un exemple molt tonto, tu agafes un tros de carn i li poses Coca-Cola. Tots sabeu el que passa, no? La carn es destrossa. Per tant, la Coca-Cola que és àcida. Vale. Doncs llavors no prenguis coses àcides perquè ja se sap que van malament. Llavors la dieta alcalina. Tu agafes un tros de carn i li poses àcid, no passa res. Però tothom estem convençuts de que sabem que quan poses una Coca-Cola i poses una cosa àcida, la cosa àcida es va destrossant. Això és fals. No passa. Però, com que sabem que passa, sense que sigui cert, llavors deduïm d'aquí que la dieta alcalina ha de ser millor. O sigui, estem fent dos salts mentals. El primer, que és fals, i el segon, la deducció falsa, també. Llavors, és més pensable que pensis, bueno, la dieta alcalina et anirà bé per la salut. I a partir d'aquí dedueixes coses. Llavors, clar, si tu no saps res, et fies de tot plegat i a l'hora de la veritat acabes fiant-te'n. I fiant-te'n vol dir, diguem-ne, orientant la teva vida d'acord amb aquestes creences addicionals. Jo penso que això funciona una mica així, eh? Jo penso. Ara, és clar, en cada cas s'ha de veure què saps tu i què no saps. Esclar, tot això depèn del model que tu siguis capaç d'entendre de la teva vida. Si tu t'imagines que el càncer és una destrucció de carn, és una cosa. Si tu t'imagines que són mutacions cel·lulars i que venen determinades per altres coses, això ja és una altra. Però depèn del que sàpigues, depèn del que interpretis. No sé, podríem anar seguint, no? Havíem de sortejar un llibre, eh? Recordo. Que havíem de sortejar un llibre. Sí. Jo dic perquè queda, jo dic perquè m'has dit que quedaven 15 minuts, ja no queden. No, fem un sorteig ràpid. Sí? Vinga. Teniu algun procediment aleatori de fer el sorteig? Jo en tinc un. Jo vaig néixer un 29 de juny. Algú va néixer un 29 de juny? 29, 30 de juny? 30 de juny? Juliol? Algú va néixer el juliol? Doncs algú més va néixer el juliol? Doncs t'ha tocat, ja està.